Hola a tots, què tenim aquí? Tenim una sabata de trail running de la gent de Haglos, es diu Gram Gravel, pesa 330 grams i molts de vosaltres us penseu que és la mateixa sabata que la Trabuco d'Asics i esteu una miqueta equivocats. Té molts detalls que s'hi assemblen perquè, òbviament, munten la mateixa sola que la famosa Trabuco, és una sola Asics, però té detalls prou diferents com perquè la valoreu i la tingueu molt en compte. Comencem a explicar-los. La primera cosa que heu de tindre en compte és que, òbviament, munten la sola de la Trabuco. Detalls de la sola de la Trabuco que són molt interessants, és la composició del seu component, que és un component que té un grip extraordinari i un desgast molt ajustat. L'altra cosa que jo us diria és que és una sabata que en la part interior de la part frontal els tacos van en una direcció i en la part exterior van en l'altra direcció. La idea és que aquesta sabata en baixada volem que el taco sigui molt més incisiu en la part exterior, de manera que freni millor. Per tant, aquests tacos tenen una disposició geomètrica diferent al taco interior i això no és massa habitual a la majoria de sabates. L'altra cosa que heu de tindre en compte és que continuen muntant el famós Hell d'Asics, però una diferència a tindre molt en compte. L'amortiguant que utilitza, que es diu Solite, amb la gent d'Asics podeu trobar normalment Solite 45, Solite 55 i Solite 65. En el cas de la Trabuco és un Solite 45, vol dir que és molt més amortiguant que el Solite 55 que utilitza aquesta sabata. Amb això què aconsegueixen? Aconsegueixen que la sabata sigui més duradera, que les seves amortiguacions tinguin menys fatiga i que estigui molt més recomanada per a persones que teniu un pes mig o alt. Més coses d'aquesta sabata. L'upper, que és el que Haglos s'ha menjat molt al coco en fer, el fa pràcticament tot encolat, molt reforçat a la part de davant, amb una horma més ampla que la seva amiga de la gent d'Asics i feta amb una poliamida, amb un polièster, no voldria confondre-us. La idea d'utilitzar un polièster en l'ús total de la construcció de la sabata és aconseguir que sequi molt i molt ràpid. A més, munten un cordó molt minimalista, la idea és que acordi molt i molt bé, amb una llengüeta que porta una butxaca. La idea bàsicament és que una vegada acordada puguem posar dintre el nostre cordó i quedi completament neta. A més, va agafada perquè no entrin graves, per això es diu gravel. A més, a la part interior munta una palmilla, munta aquesta palmilla amb la idea que vagi completament perforada per afavorir el secat de la suor el més ràpid possible. Petits detalls com, per exemple, a la part de taló, encara que aquí no es pugui veure, això és un reflector. La idea és que quan correm per llocs on pugui haver-hi trànsit o portem un company a darrere, doncs es reflexi i se'ns pugui veure, i un reforç més que generós a la part de taló. Aquí la teniu, sabata pensada per a gent del trail running, per a fondo, amb la idea d'aquelles persones que potser heu tingut una mala experiència amb una sabata Trabuco perquè no us ha durat el que us tenia que durar, doncs això, amb aquesta sabata el que trobareu és més confort i més durabilitat. D'acord? Vinga, ens veiem i fins una altra.